no pinta la realitat. A mi no m'interessa. La realitat és impintable i indescifrable i a mi el que m'interessa és la màgia, no? I la màgia és que l'obra teua influïsca, no se sap com, en l'espectador, que no li passa indiferent. L'art no se pot explicar. L'art és un misteri. Es màgic. Huiso tiene un gesto mágico, ¿no?, en su trabajo. Parece que sempre he tingut aquesta vocació. Jo, l'olor de l'oli, de la pintura i això, era com si fuera algo que me alimentava. I aquesta actitud, pues, crec que la tinc encara. No, jo no m'avorrisc de treballar. Tiene como una intuición mágica a la hora de expresarte todo lo que hay, todo lo que ve, y está cargadísimo de energía siempre, y de color, y de gesto, y de trazos, y de todo. Es un pintor. Hi havia un punt de veneració cap a Aguilera, entens? Perquè era un personatge que estava a un nivell. Va veure l'edifici del que avui és el museu i se queda enamorat de l'edifici. Quan torna, me diu, Huiso, he descubierto un sitio, es una maravilla. Me explica y digo, yo enseguida he visto que eso puede ser el futuro Museu d'Art Contemporáneo. La idea que el senyor Aguilera va tindre, o la forma, va ser que havien de ser artistes residents o que tingueren casa en Vilafamés. D'ahir va vindre el que la primera exposició només hi havia 9 artistes que no tenien casa, que la van crompar i se va formar l'exposició. Jo me vaig apassionar en la idea i vaig ser el primer que comprar casa allí, abans que Vicent Aguilera. Eren 9 i entre els 9 van portar 13 obres. I fèrem allí una exposició per a començar a poder parlar amb més propietat de convertir aquest espai en el museu, perquè ja varen veure una exposició d'artistes molt contemporanis. Tots eren molt jóvenes encara. Claro, en ese momento quizás no se sabía a dónde iba a llegar esa semilla, ¿no?, que se estaba plantando en ese momento. Pero indudablemente ahora, mirando hacia atrás y viendo toda la trayectoria de todo lo que ha pasado, evidentemente fue la génesis, ¿no?, del museo, esa primera exposición. I això va crear un germen de que després es compraren. De Madrid ne vinguérem com a mosques i de moltes parts comprant cases i fent allí una colònia. Jo vaig passar allí uns anys molt a gust. Allò va ser tant per a mi com per al poble, va ser un fet innovador, un fet extraordinari. O sigui, és passar d'un poble tranquil i llaurador a un lloc, a un espai on apareix art d'avantguarda. I per tant, això és un xoc cultural positiu, evidentment. Jo quan vaig comprar la casa la vaig remodelar sense llevar-li l'essència. El que vaig fer és adecentar-la. Quan jo la vaig veure, dic, aquesta casa és per mi. Tenia una màgia especial. I allí he pintat jo. El meu fill s'ha quedat allí. M'agradava el tracte en la gent del poble, xerrar en ells. I després la pintura que fas no té res que veure amb el que t'estan contant, perquè jo no pinto la realitat, no m'interessa. Però això se te queda ahí. L'obra que tu veus i la que no veus, meua, és la meua vida, és el que jo he segregat, he estat segregant, no se sap com ni per què.